visualitzar tot el que necessita la formació professional. Necessita les empreses, necessita l'administració i necessita l'Ajuntament com l'administració més pròxima que tenim i com no a l'inspecció. Així estem tots representats i tots hem de treballar col·laborativament. Nosaltres pensem que quan es comparteix el coneixement, aquest coneixement s'incrementa, creix. I si algo caracteritza el tirant, o l'essència del tirant, és que li encanta compartir tot allò que fem. Les empreses venen així a explicar el que fan i és molt important que els treballadors estiguin ben formats, és a dir, és una manera de portar el món real a l'institut, perquè vegeu el funcionament de les empreses i sabeu a on aneu. Estem per a ajudar-vos i és el que anem a fer, és a dir, a donar-vos el camí i el lloc on pugueu estar, on pugueu aprendre. Si n'hi ha un centre del que ara no, però algun dia estareu orgullosos d'haver assistit, és este. En tots els centres, tots plegats, són molt bons. Però este és un centre que es diu cada matí, avui tinc que canviar alguna cosa. Tot l'estratègic que fem en la societat, tot l'avanç transformador d'una societat i d'una ciutat passa per la formació professional. Totes les polítiques de formació professional van a ser polítiques estratègiques. Per què? Ho ha dit el subdirector general. Necessitem talent i capital humà format, qualificat, que contribuïga a l'avanç col·lectiu, a la riquesa col·lectiva de la societat. Bé, el contingut cada any intentem superar-lo. Enguany comptem en total en unes 50 ponències, entre ponències, taules redones i experiències d'alumnat. Tenim que agrair a les 7 famílies professionals que comptem en el centre, així com al Departament de FOL, al Departament de Projectes Europeus i al Departament de Pràctiques que s'han involucrat totalment en aquestes jornades i que sense ells haver sigut impossible, ja que ells pues, proporcionen als professionals que estan dia a dia en contacte amb ells per a portar-los al nostre centre i que divulguen el que estan fent en les empreses i el que demanaran al dia de demà al nostre alumnat. Entre les ponències estan experiències, com ja he dit, de l'empresariat, que compta el que fan les seues empreses, ho transmet a l'alumnat de cara a motivar-los i de veure el que van a trobar-se en l'empresa, pues, alguns d'ací 2 mesos, perquè quan tornem de Nadal en 2 mesos ja se'n van a fer pràctiques els que estan en segon i els que estan en primer pues, l'any següent. I a banda d'aquestes jornades que són més tècniques, més d'experiències professionals en l'empresa, també ho combinem en unes taules redones on alumnat que ja ha finalitzat els estudis en el tirant i està actualment treballant en l'empresa, transmet a l'alumnat que tenim ací de primer i de segon com ha sigut les seues experiències en l'empresa, el que està fent avui dia, i clar, ells a l'escoltar de veu de gent més o menys de la seva generació, això també els motiva molt més a ells a seguir endavant. Em pareix que és molt nutritiu com a alumne perquè complementa molt la formació que els mestres ens donen amb experiències de persones que realment saben i estan molt clavats al món empresarial, que al final és el que a nosaltres més ens interessa. I les taules redones al final són jornades que són molt didàctiques, escoltem a persones que ens diuen coses diferents,
i ens agraden molt en general. També intentem pues, en els cicles industrials, que les xiques pues, són un poc més reàcies a matricular-se, pues, també intentem fer unes jornades on les xiques que tenim matriculades en aquests cicles transmeten les seues experiències i que perguen un poc la por a cicles industrials com són els de fusta, electricitat electrònica i soldadura i metall, per animar-les a matricular-se. Al final està molt bé la part teòrica i la part pràctica que nosaltres fem també després en la dual o en les pràctiques, però el fet de que altres persones ens conten experiències ens ajuda molt per a tindre una il·lusió el dia de demà. Toquem un poquet els temes transversals que avui en dia afecten a tota la societat, com són la sostenibilitat, la cura per al medi ambient, la innovació, l'emprendiment, etcètera, etcètera. Pues intentem en aquestes 50 activitats pues un poquet repassar tot això. Sí, he assistido a la jornada de acabados y la verdad que ha sido muy interesante para que sepamos cómo realizar el acabado de la madera i les pintures i els aceites. Valors, també experiències, són les sisenes jornades, sisena edició, no? Han anat evolucionat al llarg dels anys? Sí, com ja he dit abans, anem intentant superar-nos cada vegada. La tecnologia i la societat està evolucionant a ritmes accelerats en els últims anys i això ens ha fet a nosaltres també ficar-nos les piles i buscar el que avui en dia està tocant-se en el carrer i apropar al màxim a la realitat al nostre alumnat. Aquí nosotros hemos estudiado desde acabados de teoría hasta tapizado, que pues, hemos estudiado tipos de telas, las telas vegetales y muchos tipos. Per tant, unes jornades en futur, no? Sí, esperem que sí, que siguin molt profitoses, que l'alumnat prenga bona nota del que està demanant-se ahí fora al carrer i que responguen a perquè els empresaris estan esperant-los en els braços oberts a que finalitzen i contratar-los. Pues estas jornadas nos sirven para ahora cuando hagamos más proyectos. Ahora, a partir de ahora, pues sabemos cómo realizar mejor nuestros proyectos y cómo finalizarlos. Ahora, no, sobre todo para entender más el negocio en el cual se está formando, en nuestro caso es la madera, y es muy interesante ahora el tema que hemos visto, que son los barnices y el tipo de tintes que hay y las reacciones químicas que tienen, también cómo saber utilizarlo, en qué cantidades para el cliente, sobre todo para especificación del cliente. Hay clientes que le gustarán más con más barniz, otros con menos, y dependiendo de cómo quiera, pues nosotros, gracias al aprendizaje de estos productos, gracias a la mano de los empresarios, pues sabemos cómo utilizarlos a favor del cliente. Claro, complementar, porque nosotros si ya sabíamos, ya sabemos lo que estudiamos, eso nos ayuda a complementar y a saber más de lo que estudiamos. Mira, la importància de la formació professional per al teixit empresarial i al final són els que creen riquesa en el país és molt important perquè sense treballadors formats per a les empreses no tindríem empreses. I avui en dia n'hi ha gent aturada que no té formació i empreses que necessiten gent en formació. I nosaltres som el centre que proporciona aquests treballadors qualificats a les empreses per a que creen riquesa. Nosotros ahora realizaremos las prácticas y con la ayuda de Osmo, que es la marca que nos ha ayudado con pinturas y eso, pues sabremos cómo realizar los trabajos. ¿Quines accions, activitats es porten a terme des del centre per a impulsar o donar més importància, més valor a esta formació professional? A veure, la formació professional és la gran desconeguda en Espanya, ara s'està fent molta difusió d'ella, i nosaltres, doncs, per exemple, fem aquestes jornades que fem per a difondre a tota Espanya i a tota la ciutadania què és el que es fa en els centres de FP, perquè vegin la importància que té i perquè sàpiguen que la formació professional existeix i és una formació professional d'èxit. I així al centre, quins cicles, quina formació professional hi ha i com s'encaren aquestes jornades?
Bueno, en el centre tenim les 7 famílies professionals d'electricitat i electrònica, de fusteria, de metall i soldadura, de sanitat, de comerç i d'administratiu i de prevenció de riscos, en els seus cicles de formació professional bàsica, grau mitjà i grau superior. Consisteixen en portar al centre, portar les empreses, ¿vale? Per a que l'alumnat que està fent formació professional vega quina és la realitat que tindrà una volta acabe així. Intentem que siga, a part d'un element formador, un element motivador per a que l'alumnat, al veure que d'ací 2 anys ha d'estar en aquesta empresa o d'ací 1 any, s'espavile, ¿vale? I vega i vaig adquirint totes aquelles qualitats que les empreses necessiten.